Comprem al poble. Guanyem tots i totes. Comerços i locals de restauració. De les Valls. Queda't al comerç de les Valls. Per comoditat i confiança, comprem a Valls Comerç. Beneficia't dels descomptes i de les promocions. Per comoditat, proximitat i confiança, compra en Valls Comerç. Jo compro a Valls Comerç, i tu? Fent gran el xicotet comerç. Comerç de les Valls. Regala Valls Comerç. Fomentem el comerç de les Valls. Compra Valls Comerç. Valls Comerç. Comerç de confiança. El xicotet comerç de les Valls està viu. No para de treballar per als veïns de les Valls. El pròxim camp de setmana, la tercera fira del comerç a Quart de les Valls. Bon dia, Mercedes. Bon dia. Bon dia, Vicent. Bon dia. Estic amb Mercedes Espejuelo i Vicent Jordà per a que mos presenten i que mos facin la introducció de com va ser la tercera fira. En Quart, no, Vicent? Sí, la tercera edició de la Fira de Baix Comerç, aquest any, per decisió de tots els associats, li ha tocat el torn a Quart de les Valls. Serà entre els carrers sí, anireu a la font? No, la font la vàrem proposar perquè és un entorn que està xulo, que està bonic, però clar, sobretot per a la gent que porta roba, en quan disca un dia que faça una miqueta de vent, però és tot brutícia que se poden emportar a casa. Aleshores varem descartar la font i la ubicació estarà en la plaça Sant Miquel, que és la plaça de l'Ajuntament, la del costat, la plaça del Pòpul, i l'avinguda de les Valls, que és el carrer que dona cara a quartell. Són tres ubicacions diferents, una per a la passarel·la i la resta per a les paradetes i demostracions. Però, Mercedes, el vídeo promocional sí que el vareu fer a la font, eh? Sí, el vídeo sí, perquè además nos gustava mucho esa zona. Nos salió un día muy bueno, sí, sí. Y la verdad es que nos lo pasamos muy bien haciendo el vídeo. Ya he visto que muy divertís, ¿no? Sí, sí. Veo que buena participación. En la alegría del vídeo es veo que buena participación. Hombre, tenemos un grupo muy bueno, que nos llevamos muy bien. Y la verdad es que cuando decimos vamos, vamos todos a una. Entonces eso es lo interesante en la asociación. Vicent, com veu la participació d'enguany? Com la veu? Pues la participació d'enguany pràcticament és la mateixa que l'any passat i que l'anterior. Anem a veure. Tingueren la primera edició de la Fira de Comerç a Quartell. Va ser un dia espectacular. La gent se n'anava molt contenta de lo que va ser l'esdeveniment. La segona edició de la Fira de Baix Comerç, que va ser la de l'any passat, la tindrem que fer en dues fases. La primera, venir a fer-ho en un dia catastròfic, que vingueu una ventola d'aire i s'emportar totes les paradetes. No sé, el campanar de la... Sí, es va ser l'única cosa que crec que se queda allà en peu. I la segona part de la segona edició la vam fer ja dins del pavelló de Faura, perquè també amenaçava pluja, finalment no va ploure, però el fer una Fira de Comerç al mes de juny, la gent ja no està pensant tant en aquest tipus d'esdeveniments. Està ja pensant en piscines i en platges. Funcionar, però ja no funciona com havia de funcionar. L'aposta de l'associació d'aquesta tercera edició és que ojalà isca bé, perquè així la gent, els associats, acabaran igual en el mateix gust de boca que en la primera edició i que de cara a la quarta que sí que la participació d'associats que puga pujar. En esta edició, bàsicament, pràcticament és el mateix número d'associats, omplirem els tres espais que t'he dit abans, però no m'ha augmentat. Es quedem més o menys com les edicions anteriors. Estem igual, però s'està apreciant que... Difícil parecer, eh? Però s'està consolidant, no? La fira, no? Sí, Mercedes? Sí, poco a poco se va consolidando. Al principio la gente dudaba un poco, ahora se lo dice y dice, sí, sí, vamos a hacer la fira. Este año somos 30 asociados y se van a poner 46 carpas, o sea, porque hay muchos que necesitan dos para todo lo que van a llevar. Entonces yo creo que se va a quedar una fira buena, buena. Perquè per mantindre això, perquè se pugui consolidar, complicat és, perquè teniu que lluitar contra...
Anem a veure, així es lluita, per una banda, el tema econòmic. Muntar una fira de comerç pues, costa uns diners en publicitat, en disseny, per a que la gent per a que arribi, el vídeo... n'hi ha que lluitar pues, contra la negativitat que tenen alguns associats de que no volen traure el seu material de casa, però jo crec que el que està dient el Mercedes que la gent que participa ho agarra molta il·lusió, cada any trauen novetats per a traure a la gent i pensem que si el temps és bo, que pareix que finalment el diumenge ja no estiga donant pluja, pensem que pot ser un èxit. Però, a més de lo que estem parlant de la fira, també lo que és l'associació en conjunt és complicat lluitar contra els monstruos, no? Home, és complicat, però hem de pensar que el comerç local, la gent ho aprecia, aprecia la proximitat, aprecia que quan vaig anar a comprar o a consumir al teu local, que estigués a més, que no arriben a un lloc impersonal, que n'hi ha vegades que n'hi ha uns locals oberts, n'hi ha altres vegades que n'hi ha altres, així més o menys els comerços i locals que n'hi ha associats, que són els dels impobles de les Valls, es mantenen, alguns es tanca i alguns obri, però bàsicament estan sempre els mateixos. Perquè, per exemple, Mercedes, tu que tens l'òptica, les ulleres, ahí tindràs una competència molt, molt, molt forta. Tu veus que el veí de les Valls se queda per així? Hay gente que se queda, hay otros que se van, pero sí. Como en todo, pero poco a poco la gente va comprando, además con las campañas que estamos haciendo y eso, poco a poco vamos haciendo que se fidelice más la gente a comprar aquí. La campaña que tuvimos este año en Navidad funcionó, vamos, más de lo que nos esperábamos. Entonces, todo eso a la gente, ah, sí, que sois de Vice Commerce, o sea, enseguida nos asocian y les gusta, o sea que poco a poco... Muy poco a poco, pero vamos consiguiendo. Tot l'any esteu treballant, no? Tot l'any. Sí, tot l'any. El comerç de les Valls està consolidat. El que falta és això, que vagin dedicant campanyes perquè la gent que sí que se'n va fora, que per suposat que n'hi ha molta gent que se'n va als centres comercials, ara acabem d'obrir els altres centres comercials estos del Port de Sagunt, però el que pensem que necessita la gent és això, de que li vaig recordant que així n'hi ha de tot. N'hi ha sabates, n'hi ha ulleres, n'hi ha roba, n'hi ha una miqueta de tot i que no fa falta que s'agafi el cotxe, que sí, que per a altres coses n'hi ha que agafar-lo, igual com n'hi ha gent de la contornat que ve així, a Mercedes té clients i jo tinc clients d'altres llocs i això està molt bé, però n'hi ha que consolidar el comerç de les Valls que pensem que poquet a poquet està consolidant. Anem a la fira. No, diumenge. No, que anem a la fira. Ah, que, vale, que... vale, vale. Quan te'l comença? Quin horari? Les activitats de la fira es muntarà de bon matí, a les 8 del matí els associats estaran allí a la ubicació. Les carpes es munten per els mateixos associats. Sí que és veritat que cada any, segons el lloc on la muntes, l'Ajuntament de Torn t'ajuda. Aquest any li toca el torn a l'Ajuntament de Quart i la veritat és que estan col·laborant com els anteriors anys han col·laborat el de Benifeiro, Faura i Quartell. A les 11 començaran les activitats, demostracions, tallers i altres coses que han preparat els mateixos associats. D'11 a 12 i mitja estan programades les activitats. Després a la 1 n'hi ha una passarel·la on ja participen les... Per exemple, participa Mercedes, que sí. Ho conté ella. Vamos a hacer separación. Por la mañana vamos a tener a los niños, entonces van a salir al peu de la ermita, que es una papelería, la papelería San Roc... y la óptica Espejuelos, y entonces vamos a sacar niños, y vamos a sacar las últimas novedades que tenemos. Los niños siempre dan alegría. Entonces, aparte después también vamos a tener un DJ. Sí, a la una y media. N'hi ha previst un DJ per a que la gent que estiga per allí, per la zona, que a la vegada que està prenent-se un refresquet, que puga estar acompanyada de música d'ambient. Ja que estàs nomenant el DJ... Hi ha novetats, això és una novetat. Sí, això és una, sí, sí, això és sí. Una de les sempre novetats. Vamos buscando algo sí. Porque no sean todas iguales. Sí, no sí. Todos los pueblos son iguales, entonces pues cada sitio nos da una idea de cómo hacer una cosa. Però por el matí eso... tindrem també com a novetat un grup d'animació que acompanyarà els xiquets i les xiquetes per les paradetes que estiguem organitzant els tallers o les demostracions que n'hi han previstes.
i després per la vesprada, a les 6 de la vesprada també, que això sí que ja és una repetició, el grup d'animació Lupi Luci, que és un grup que agrada molt als xiquets i a les xiquetes i també als pares, estaran durant una horeta allà més xiquet en coreografies i pintacares i altres coses perquè s'ho passen bé, esperant que a les 6 de la vesprada siga la fira de la passarel·la dels adults. Meneixeu molta gent, eh? Sí, la veritat és que sí. Meter, cuando uno va, tiene que ir tanto el abuelo, como el padre, como el niño. Y todos tienen que encontrar algo que hacer. Los niños van a tener un montón de cosas, pues la gente que tiene la academia o algunos negocios solo para niños, bueno, están preparando un montonazo de cosas para hacer durante todo el día. O sea que los hornos van a llevar comida, o sea, que puede ir desde por la mañana hasta por la tarde y pasar todo el día allí, comer allí y coger buen ambiente, la verdad. Però me referís també, Mercedes, que vosaltres que necessitareu prou gent per a poder estar tot el dia portant la fira en intensitat, no? Pues ahí vamos siempre tirando de la familia, de los amigos y del primero que aparece. Por eso. Perquè si hi ha algun voluntari que vulguera arrimar-se a ajudar, també... Ah, tota l'ajuda és bona. Sí, això sempre. Això sempre és bo. Faena en un dia d'aquestes fires, la veritat és que n'hi ha molta. Mire, el dia anterior, el sábado, nos hemos hecho ya unos banderolas, una cosa para adornar allí, y el sábado por la tarde ya vamos a ir allí los asociados a empezar a montar cosas, aunque las carpas las montemos al día siguiente, pero... Lo que es el adorno de la plaza y demás, lo vamos a hacer eso el sábado. Anirà acompanyat també d'un sopar o algo així, no? Pues no. No, però lo que nos vamos es rápido para prepararlo del día siguiente. No, pero para generar ahí familia, ¿no? El domingo. El domingo cuando... sí que tenim previst a les 2:30 el dinar de germanora allí a la fira, perquè com no te'n pots anar perquè la paradeta se queda oberta, que no tens ninguna manera de tancar-ho, pues sí que dinem allí tots junts. I on vos ficareu, Vicent, a la plaça de l'església o on vos ficareu? A què, a dinar? No, lo que és la fira. Lo que és la passarel·la, la passarel·la està prevista en la plaça Sant Miquel, que és la de l'Ajuntament. La fira estarà en la del Pòpul i en l'Avinguda de les Valls. Ah, el Pòpul, allí enfront de l'Ajuntament, pràcticament. Sí, al costat. Sí, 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 sí. Molt bé, no? Sí, està tot junt. Estareu allí ben arreplegaets. Sí. A més, si fa una miqueta d'aire, jo crec que allí no en farà tant. Sí, no, Sant Miquel ja s'encarregarà de desviar-la, no? Sí. Bueno... Què voleu afegir? Jo veig que esteu treballant molt de temps per apuntar, això necessitareu prou de temps. Molt de temps. Res, animar a la gent que vinga a la tercera fira de comerç a Quart, el diumenge que ve, el dia 7 d'abril, a partir de les 11 del matí, i que qui vinga, pues, les distintes paradetes, els distintes associats, ofereixen promocions, descomptes, que val la pena que passen per les paradetes, que notaran un estalvi en la butxaca. Noteu, Mercedes, que els visitants moltes vegades se troben estranyats de veure coses que no s'esperaven veure-les en les valls? Hay gente que se ha extrañado hasta de incluso de negocios de anda, pero aquí hay... Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Siempre. Pero siempre, o sea, viene gente de que... Ah, yo no sabía que había esto. Però, claro... Sempre n'hi ha gent que no coneix els negocis que n'hi ha. Jo, per exemple, com a experiència meva, jo tinc un local que, com he dit abans, veig gent de tot el camp de Morvedre, continua venint gent que et pregunta on tens el bany? Això vol dir que encara no vengo ninguna vegada. Pues en la fira passa el mateix. Quan participen de la fira veuen que n'hi ha una sabateria o que n'hi ha un centre d'acupuntura o que n'hi ha un artesà que fa bolses... Sempre n'hi ha gent que no s'entera del que tenim així. Per tant, la fira és un bon escaparate per al comerç de les valls. Sí. A més, és el moment de cadascú d'introduir les seues novetats per a que la gent que encara no han arribat, que arriben. Penseu, ara que ha dit Vicent de les novetats, creieu que la gent de les valls, com si... Noteu com si no aplegaren a les novetats i això s'aplegaren a València... Manteneu el que vull dir? No, el que passa és que n'hi ha molta gent que no s'entera, però ja no a nivell de comerç. Qualsevol
esdeveniment o qualsevol cosa que organitzés, sempre n'hi haurà gent que no li arribarà que tu estàs programant. O sigui, en les novetats passa el mateix. Sempre n'hi haurà gent que no sabrà de que així pot adquirir aquest tipus de producte o que en esta òptica ara tenen la novetat com té ara espejuelos que té les ulleres de Gran Hermano, pues la gent no, per molt que l'informes, és sempre la negativitat de que jo no m'he enterat. Ja. Yeah. Però no, güey, clar. Sempre... Però no és perquè no se haga, claro, que publicitat estem tot el rato fent. Publicitat se'n fa molta, quasi tots els negocis tenien les nostres xarxes socials i és una de la manera més ràpida d'arribar a la gent, però sempre n'hi haurà gent que no l'arribarà. Per molt que li ho dones escrit en la mà, la gent, hi ha gent que no sou llits. No sou llits. No. Això és lleig. Però això és en tot. En tot, perquè això és lleig València. No, València, que de València pot ser que n'hi hagi els més titulars i finalment, després de dir-te 50 vegades, pues, sí que t'enteres, i així com al final 50 vegades no t'ho poden dir perquè no n'hi ha tant de producte o no n'hi ha tant de local o no n'hi ha tant el que tu li vulguis dir, pues, pot ser que li arribi més... Fiquem València o d'on siga, sí, que d'un comerç més reduït. Sí. Mercedes, què afegiries tu? Què voldries dir-los al veí de les Valls? I... Que vengan, que van a encontrar moltes coses que no esperaven i se les van a passar molt bé. Jo recordo que la de Quartell sí que la vaig gaudir bé, la de Benifairó no, perquè l'horatge, jo en aquest horatge complicat, el timpe així de casa... Havia estat espectacular. Sí, sí, claro. Sí, sí. I si és bo este diumenge, serà igual o més espectacular que la de Quartell. Perquè jo vaig anar de matí i de vesprà perquè volia fer algunes fotos, igual n'hi ha vaig en Mercedes per el matí. Sí, estuvo todo el día a tope. Si la de Benifairó, hasta que llegó el mal tiempo, también. O sea, y además... Ahí alrededor de la iglesia que estaba súper... L'entorn de la plaça de Benifairó, la veritat és que estava súper xula. Sí. Va ser una llàstima que vinguera la ventola. Lo que pasa es que vino y... Vamos. Sí. Pero tuvimos que salir corriendo de allí. Hem de pensar que no es pot fer res. Pero por eso y ahora, como lo hemos montado ahí, también. La verdad es que se queda con las calpas y tal, se queda un ambiente guay, guay. Ja ho he comentat abans, no? Mercedes, que Sant Miquel jo crec que farà un gran esforç. Jo crec que Sant Miguel, Santa Bàrbara, Sant Isidro i tots els santos del cielo nos tienen que ajudar esta vez. Bueno, Vicent, no res. Felicitar-vos, no?, per la llavor que esteu fent, perquè això és igual que les falles. Se veuen ahir que les han plantades, però... Però la feina és llarga. La feina és d'un any, no? I heu estat ahir treballant perquè un dia, el diumenge, se puga realitzar esta fira, no? Jo abans d'acabar sí que m'agradaria agrair la col·laboració dels patrocinadors que es poden veure en tots els cartells i en tots els fullets que m'he editat de la fira. És la Mancomunitat de les Valls, la Conselleria d'Educació i Cultura, el Món dels Xiquets, la Clínica Dental de Benifairó, Edma Acadèmia i 4, que són els col·laboradors d'aquest any. També és important això. Sí, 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 claro que sí. És important. Ja ho crec. El tema econòmic és molt important per al muntatge d'una fira. No molt, sol, molt important. No sols l'humà. També. Avui en dia la pela és la pela, no? Sí. Bé, pues, no res. Ja està, ja t'he felicitar-vos i que vos vagi tot bé. Moltes gràcies. Esperem a la gent que vinga a la fira. Perquè això és una cadena. Si a vosaltres vos va bé, a nosaltres també mos va bé, no? Sí. Quan millor vaig a la fira, més coses es podran oferir i més contents estaran els consumidors. I, bueno, si voleu per acabar, animar als altres comerços que... Sí, això sempre. La veritat és que durant este mes passat, durant el mes de març, s'han afegit altres comerços. Este any, per exemple, tenen com a novetat a la fira que la Ford de Quartell també participa i mos porta cotxes i lluirà una miqueta l'autoescola Sant Juan, crec que també té motos. N'hi haurà una visió diferent de lo que han sigut les anteriors edicions de la Fira de Comerç de Baix Comerç. Pues animar algun comerç que no s'arrima... Encara n'hi ha. I que vinguen, i que vegin, i que pregunten, i que els informarem
com ja han dit en anteriors edicions, el cost d'estar en Baix Comerç és mínim. Simplement és voler estar i a partir d'ahir participar de les distintes campanyes i promocions que es van a fer, que al final és benefici per a l'associat i per al consumidor, per a tots els consumidors. Pues, si no voleu afegir res més, allí mos veurem el diumenge, eh? Molt bé. Claro que sí. Fins el diumenge. Moltes gràcies. A tu.